just like... Perdona, és que anem primer som nosaltres, però ja hem arribat, eh? Bon dia. Bon dia, bon dia, Gervina. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Hombre, ella... Ella va pujar anar a l'hotel perquè no sabia com fer, com faig una cosa allà. Canviar les motos, però és un poc de roba. Sí. Que ja venen? Ja venen? Ja venen? No, havia fet per a tots i tot. Ara som a l'Espanya. Encara jove, però s'ha de ser molt bé. Camines, però corren dos el mateix. És que no deixeu gravar. Merci. A veure si puc gravar-los. La teva filla Pilar, sí, sí. Bé, sí? Sí, però ella ve d'hora. Ve dimecres, dilluns, dimecres. Ja venen, no? Ara sí, ara sí. A veure, a veure. Un moment, sisplau. Un moment, un moment. No, ara quan hi ha un lloc de retirar, jo no podré. Un moment, un moment. Ale, ale! Molt bé, molt bé! Vinga, va, Miqui, vinga! Vinga, mira, vinga, vinga. Ale, ale! Vinga, vinga, va, som-hi! Vinga, vinga! Vinga, vinga, som-hi, va! Ale, ale! Vinga, vinga, vinga! Ale, ale! Vinga, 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 vinga! Va, va! Aquest és el meu primer punt. Va, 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 som-hi! Vinga, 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 va, va! Va, som-hi! El meu pare té 81 anys. Vinga, vinga, vinga! Va, muchacha! Ara veuràs que ara és el meu pare, 81 anys. Doncs escolta, digue-li... Vinga, vinga, va, va, va! Vinga! Vinga, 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 som-hi, va, va! D'on sou vosaltres? Aquí, del club. Ah, del club, eh? Aquí, fent pinya. Va, Sergi! Fent pinya, fent pinya. Vinga, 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 va! Vinga, muchacha! Encara que la primera que tens. No, la segona. La segona, la primera ha passat fa una estoneta. Amb un grup de... Amb un grup de nois ha passat, tota arropada. Vinga, vinga, va! Vinga, vinga, som-hi, va! Vinga, chicos! Va! Vinga, vinga! Vinga, vinga! Vinga, vinga! Vinga, Paco! Vinga, Paco! Quería bajar el DMC. Ja estamos. Anava molt bé, Paco. Sí, cool. Ara fa baixada. Ara fa baixada. Vinga, vinga. La muchacha. Fa baixada. Vinga, chicos! Vinga, chicos!
Creo que aquestes noies... Venga, Charlie! Cuida el chico! ¡Venga, Sammy, Auri! ¡Venga, Pelae! Sou tremendes. Sou tremendes, eh? Va, Josep! Vinga, Josep! Vinga, muchachos! Que tremendes, que tremendes. Vinga, chicos! A veure, hem de fer un competència. Quan passi el meu pare, vinga, Isidre, eh? Vinga, Isidre. Com se diu? Isidre Ferrer Cantal. Vinga, vinga, va! Vamos, Vicky, vamos, Vicky. Vinga, vinga! Vinga! Vinga, muchachas! Hi ha molta gent, eh? Mare meva! Quan hi ha? 3.000 i pico. Va, som-hi, vinga! Ai, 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 a la Mercè! A la Mercè! On està la Mercè? A la Mercè! A la Mercè! A la Marín, a la Mercè! A la Marín, a la Mercè! Ole! Pues sí que s'han adreçat l'altre. Què és l'altre que va? On té l'altre que va? No pot més passar. Va, va, va! Vinga! Vinga, muchachos! Vamos! Vamos! Vinga, vinga, Marlene, va! Vinga, som-hi, som-hi, va! Va, Lídia, va, Lídia! Vinga, som-hi, Manel! Vinga, muchacha, va! Anava jo que sí! Vinga, vinga, va, som-hi! Vinga! Vinga, vinga, va! El fill del Pilar, el Jordi. Àngels, eres el meu! Vinga, vinga, va! Som-hi, som-hi! Vinga, muchacha, va! Que bonic, que bonic! Vinga, vinga! Vinga, sí que van dir. Ahorita. Sí, però ja la vindran, ja vindran. Quan ja ven? Ja vindran. Vinga, muchacho, va, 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 va. Vinga, muy bien, a tope, divertido. Dicho no va, Mario. Ja tenen sinó que no van tan bé, no. Va, muchacha, vinga, va, va. És que la gent té bé. Home, però si ja ho sabem que el que va més bé és els... Vinga, vinga! Va, som-hi, som-hi! Va, va, va! Vinga, vinga, molt bé! Molt bé, molt bé! Veu? Bon dia, bon dia! Vinga, vinga, som-hi, som-hi! Va, va, va! Aquesta és cada any, eh? Sí, que és operada. Vinga, vinga! Si no han d'estar igual sempre. I l'hem cantonada, jo he d'anar a la cruixa. I de quina no és la nostra. Nosaltres som tantes. Vinga, vinga! Va, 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 va! Ara ve el meu pare. Vinga, muchacha! Ara ve el de la catalana, el de la catalana. Ale, papa! Ale, Isidre! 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 Isidre!
81 anys té. Oh, 81, és igual, adiós. Va, muchachas, vinga, vinga, vinga. Ale, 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 ale. Op, op, vinga. Està constipat aquesta setmana. Ja ve el cotxe, ara ve el cotxe escombra ja, em sembla. Ja ve el cotxe escombra, Pues aquest any va molt bé la gent, Sí, que sí? Sí, ara veure per allà, cap allà. Ara ja per allà? La segona porta. Tornen a passar per allà. Ara, però primer passen, em sembla que passen per aquí i després ja dona temps d'anar cap allà. Sí. O bueno, per allà ja estan passant per rato. No, però per allà torna, passen per allà, encara. Ah, vaig a veure el meu pare. Ja, ja, ja. Doncs vaig a veure el papa de nou. Aquesta és l'última noia. Tornen a passar per aquí, dic. Sí, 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 tornen a passar per aquí. Però ara passen... El que passa és que no baixen tan avall. Però baixen... Però pugen ara per aquí. Sí, sí. Sí, ja estan pujant per allà. Ui, doncs vaig a veure el papa, a veure si em dona temps. No sé si t'afanyes. Sí. Que vas amb cor.